l'Europa hagi aconseguit aquest ascens, jo crec que és una bona notícia per Barcelona i per un barri de Gràcia. Per cert, aquí tenim un jugador de l'Europa i un senyor que viu al barri de Gràcia. Ara. Com és l'Àxel, eh? Vull dir que també tens una part de sentiment per aquest barri. Sí, sí, de fet, jo l'any passat anava amb l'Europa a Tercera Federació. Ai, el càstig. I de fet, la meva idea és fer-me soci aquest any de l'Europa, eh? O sigui que bueno, ja em passaré un dia pel camp i ja em faré soci. No, perquè és un equip que és veritat, eh? Igual que el Sant Andreu, que també té doncs, dintre del seu barri, és un altre equip que ha pujat, ja, també està a Segona Federació i tindrem la sort de viure el derbi ben aviat, a més, aquesta temporada, sí, sí. Però que és important també que la ciutat de Barcelona, més enllà de Barça Espanyol, pugui tenir aquest futbol de barri, que jo crec que és molt identificatiu, i que el barri respongui amb aquests actes, no? Donar-li també aquest protagonisme, com li van donar al pregó. Deixa'm explicar-te una anècdota que s'ha explicat fora de càmeres, però la trasllado dins, que és el dia que Àxel Torres es va trobar tota la plantilla de l'Europa, no Cano, el dia de l'ascens. Com va ser aquest moment? Sí, sí, ens vam apropar els jugadors allà amb els aficionats a la plaça de la Vila, a celebrar just una hora o dos després de guanyar la Lliga, i de tornada cap a Nou Sardenya doncs ens vam trobar Àlex amb les bosses de la compra. Sí, sí. I sí, sí, va ser casualitat que ens el trobéssim allà. Per tant, un nou soci que tindrà l'Europa, ja ho ha anunciat. Si sí, no sí, després d'haver-ho anunciat, hauré de fer-ho realitat. Et perseguirà, si no sóc jo, serà la gent de l'Europa, i si no el Cano.